Jo soc la Marian, soc tècnica de promoció agroalimentària i se podria dir que la meva feina és que nins i nines aprenguin a valorar els productes agroalimentaris de les Illes Balears. Els alumnes estudien matemàtiques, estudien geografia, estudien idiomes, però per un dia jo els introdueixo una assignatura nova, que és l'agricultura. Posam un foradet i aquí la lletuga, per exemple, la sembram intercalada. En les visites els nins són conscients de lo que mengen i de lo que tenen a taula i de la feina que ha duit allò. Què penseu que són més fresques per vosaltres? Unes taronges recollides aquí a Eivissa o unes taronges que venen d'un altre lloc molt més llunyà? D'aquí d'Eivissa. D'aquí d'Eivissa, perquè ja fa menys estona que les han agafades, per tant conserven totes les vitamines. Les pageses i els pagesos reben aquestes visites amb ganes. Jo crec que ells tenen clar que els nins i nines d'avui són els futurs consumidors. Si ells entenen els avantatges de consumir productes de proximitat, segurament els ho compraran i d'aquí depèn que el sector primari pugui sobreviure. Hi ha moltes maneres d'apropar el sector pesquer als alumnes. Creiem que una de les més efectives és una sortida de la llonja. Ara en Marçal vos explicarà una miqueta com funciona aquesta subhasta del peix. Qui ho volen, Mando? Vinga, aquesta nina. També els explicant la importància de l'etiquetatge, el fet de saber el dia de captura i el lloc de captura, això és important perquè ells sàpiguen que el peix és fresc. Jo crec que els nins sí s'enduen el missatge i el transmeten a casa. A part de les sortides, també fem activitats a les aules, però això sí, el material escolar que utilitzam és un poc particular. La llavor de la coliflor són aquestes flors, però quan estan madures. Què menjam a la tardor i hivern? Taronges. D'aquests aliments en tenim en l'estiu. Nosaltres els explicam com ens hem d'acostumar a consumir el que ens dona la terra. No seria sostenible consumir, per exemple, taronges o tomàtiques durant tot l'any perquè no serien d'aquí. Aquesta feina val la pena i l'esforç és gratificant. Si un nin o una nina te conta que ha anat al mercat i ha cercat allò que tu li has ensenyat, és l'objectiu que nosaltres cercam.